Bon dia. Esquerra Unida pensem que l'incompliment per part dels governs del Partit Popular de la seva promesa de començar les obres del Col·legi de l'Assumpció en el mes de gener és extremadament greu, perquè ara no tenim ninguna garantia de que les obres estiguin acabades per a l'inici del proper curs escolar. Una vegada més, la irresponsabilitat, les mentires i la poca vergonya dels governs del Partit Popular estan perjudicant greument l'educació pública en la vall, perquè sempre és la mateixa història. Retrasos eterns en les obres que fan falta, no assumir compromisos concrets i quan se fan promeses sempre s'incomplixen. Els governs del Partit Popular enganyen als veïns i a les veïnes una vegada i una altra vegada. A més, en el cas concret del Col·legi de l'Assumpció, cal dir que la situació que avui tenim en aquest col·legi és el resultat d'una greu irresponsabilitat per part dels governs del Partit Popular, del govern de la Generalitat Valenciana i del govern municipal del Partit Popular. Perquè si avui estem com estem és perquè molts anys d'abandonar completament un manteniment com cal dels col·legis, en el cas concret del Col·legi de l'Assumpció, va tindre com a conseqüència que en abril de l'any passat se va enfonsar un fals sostre del col·legi, un incident greu que afortunadament no va provocar ninguna lesió, però que haurà pogut tindre conseqüències molt negatives en els xiquets i xiquetes que estaven en l'aula. A més, la inspecció tècnica que s'ha de fer després d'aquest enfonsament va posar de manifest que el sostre del col·legi no estava en les condicions adequades de seguretat i no se podia continuar allí fent classe. És a dir, els xiquets i xiquetes han estat anant a classe en un edifici que no era segur. Ens pareix que això és una greu irresponsabilitat que té un únic responsable, els governs del Partit Popular. Com a conseqüència d'aquest mal manteniment d'aquest centre, se va tindre que tancar el col·legi i desplaçar els xiquets a altres dos centres en tots els problemes que això significa i representa per als tres centres educatius. Se va prometre que les obres començarien en gener i que estarien acabades per a l'inici del proper curs, però no és així. No han començat les obres en gener i ara ja no sabem ni quan començaran ni quan acabaran. El desplaçament dels alumnes comença a fer-se etern en tots els problemes que això representa, en una situació que és absolutament inacceptable. Per això, Esquerra Unida exigim que comencen ja les obres del Col·legi de l'Assumpció. Exigim també al Partit Popular explicacions clares i concretes de per què no han començat les obres en el mes de gener tal com se va prometre. En concret, li exigim a l'alcalde Òscar Clavell que explique ell per què no s'ha complit la seva promesa de que les obres començarien en gener d'enguany. I també que l'alcalde faça compromisos concrets d'inici i d'acabar les obres, perquè no podem estar permanentment en engany darrere d'engany, en incompliment darrere d'incompliment i en una permanent irresponsabilitat per part dels governs del Partit Popular que ens porten a situacions com la que avui viu el Col·legi de l'Assumpció.